Per a mi les vacances d'estiu són bàsicament 3 mesos per sentir-me culpable. Com que fa tan bon temps i tothom es pensa que t'has de passar tot el dia a l'aire lliure fent activitats i altres parides. Però... I si no et passes tot el sant dia fent activitats lliures per tot el carrer i tots els dies de l'estiu, la mare em diu que soc una mica rar i que estic tarat. Però si voleu que us digui la veritat, a mi sempre m'ha anat més el rotllo de quedar-me en casa tot el dia. El que em va de debò és passar-me 1000 hores de vacances davant de la tele jugant a la Play, amb les cortines corregudes i els llums apagats. Per desgràcia, la mare té un concepte diferent de les vacances ideals. La mare diu que no troba gens natural que un xaval com jo estigui a casa quan ara fa un sol espatarrant. Jo li dic només que em protegeixo la pell perquè no em quedi arrugada quan jo tingui la seva edat. Però ella no vol ni sentir-ne ni parlar. La mare insisteix i insisteix i diu que he d'anar a la piscina, però ja em vaig passar la primera part de l'estiu a la piscina del meu amic Rowley i no va anar gens, però que gens bé. La família Rowley pertany a un club d'oci i d'esbarjo i quan acabem el curs anàvem cada dia. Aleshores, vam fer la cagada de convidar una noia que es diu Trista, el seu nom ja ho diu tot, que acabava d'arribar al barri. Vaig pensar que estaria la mar de bé compartir la gran vida del club amb ella. Però 5 segons després d'arribar a la piscina, ella va conèixer a un socorrista i va passar absolutament, però que absolutament, de nosaltres, i que l'havien convidat. La lliçó que vaig rebre va ser que hi ha gent que no té cap problema per utilitzar-te, sobretot si per això pertanys a un club d'oci. Ara, ben pensat, el Rowley i jo estàvem molt millor sense aquella, que només es emprenyia. De moment nosaltres no sortim amb ningú i de moment tot el de maneres a l'estiu és millor no cagar-la. Fa alguns dies em vaig adonar que la qualitat del servei del club d'oci havia baixat molt. La sauna era massa elevada i una vegada el cambrer que ens serveix al costat de la piscina el va descuidar i un d'aquells parasols en miniatura, en mi batut, no el va posar i jo em vaig emprenyar molt. Em vaig queixar al pare de Rowley, però per alguna raó que desconec no li ha fet bronca a l'encarregat del club. I això em sembla una mica estrany. Si jo fos qui ha de pagar tota la beguda del club, m'asseguraria que trec tot el suc possible. Doncs això, una mica després, el Rowley va dir que ja no em podia convidar més a la piscina i amb l'aire condicionat a la piscina. La veritat és que a mi ja m'està bé. A dins de casa jo estic amb l'aire condicionat a tot drap. Estic com un rei. No m'agafa la paranoia de que cada vegada que jo bec algun batut hi ha una abeja en el meu batut. Dissabte, el que us deia. La mare no para de dir que he d'anar amb ella i amb el meu germà petit, Manny, a la piscina, però
El problema és que la nostra família és sòcia de la piscina municipal i no pas d'un club d'oci del barri. I un cop has tastat la vida del club, no és gens bonica la vida de la piscina. A més, l'any passat vaig jurar que no tornaria mai a posar els peus en la piscina municipal. Has de passar per els vestidors i la sala de les taquilles abans de poder-te banyar. I això vol dir que també has de passar per la zona de les dutxes, on veus uns paios monstruosos que s'ensabonen. El primer cop que vaig passar pels vestidors dels homes a la piscina municipal de les experiències, aquesta va ser una de les experiències més traumàtiques de la meva vida. Suposo que vaig estar de sort i no em vaig quedar cec, però de debò. No sé per què els pares em prohibeixen veure pel·lis de terror a la tele quan en realitat presenciar una cosa d'aquell era 1000 vegades pitjor. Tant i de bé que la mare no em barelleix més amb aquesta història de la piscina, perquè cada vegada que comença amb això venen al cap imatges que valdria més oblidar. Diumenge. Bé, he decidit que estic disposat a quedar-me definitivament dins de casa durant la resta de l'estiu. Ahir a la nit la mare em va convocar a una reunió de família i ens va dir que aquest any hem d'estrènyer el cinturó i no podem permetre'ns anar a la platja i això significa vacances zero, ninguna. La veritat és que la va cagar. Tanta il·lusió que m'havia fet anar a la platja aquest estiu. I no dic perquè m'agradi jugar amb la sorra, banyar-me i tota la pesca. Perquè, com el cas, ja fa molt temps que em vaig donar compte de que tots els peixos, balenes i tiburons i tortugues utilitzaven el mar com bany públic. I això no m'agradava gens. El meu germà Rodric em fa la punyeta perquè pensa que tinc por de les onades, però s'asseguro que la cosa no va per aquí. Doncs això, que em fa molta il·lusió anar a la platja perquè ja soc prou alt per poder-me pujar als secadors de granis, que és una atracció que és una passada, que Rodric ha pujat com mínim 100 vegades i diu que fins que no te puges no ets un home. La mare diu que si hem fet guardiola, potser podem anar a la platja l'any vinent, aleshores. Ha dit que farem moltes maneres i coses divertides que un dia mirarem enrere i pensarem que aquest ha sigut el millor estiu de la nostra vida. Bé, ara només hi ha un parell de coses que m'engresquen d'aquest estiu. Una és el meu aniversari i l'altra que deixin de sortir les tires de còmic del Tapella Bufonet al diari. No s'havia dit mai, però els còmics del Tapella Bufonet són espantosos. Per tant, que no us podeu fer una idea d'això que han publicat avui. Pare, la pluja es deu que suba? Però el més patètic del cas és que tot i que odia el Tapella Bufonet no hi ha manera de deixar de llegir. Però el més patètic del cas és que, i tot, que el Tapella Bufonet no hi ha manera de deixar-lo de llegir. I el pare pensa el mateix. Suposo que volem veure el límit del nostre horror. Ostres, mira quina cagada! A veure? Fa més de 30 anys que publiquen el Tapella Bufonet i que escriu un paio que es diu Bob Past. Pel que diuen, es veu que el Tapella Bufonet
està inspirat en el seu fill, Bob, quan era petit. Si em menjo aquestes mongetes, els seus pares es posaran tristos, oi? Però m'imagino que el Tapella Bufonet és de debò un paio que s'afeita. El seu pare ja no sap què empescar-se. Fa un parell de setmanes va sortir un anunciat que deia que el Bob es jubilava i que l'últim Tapella Bufonet apareixeria a finals d'agost. Des d'aleshores, jo i el pare comptem els dies que falten perquè s'acabi el còmic. Quan hagi aparegut l'últim tira del Tapella Bufonet, el pare i jo farem una festassa que no us podeu imaginar.